agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados. Plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjas, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Round of the Ultimate. La solución definitiva contra la coniza. Rondo Ultimate tiene una mayor eficacia, con un perfil ecotoxicológico mejorado aportando la solución definitiva para el control de las malas hierbas. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar. Teléfono 962 80 20 87. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor patrocina el magazín diario de Telesafor. Hola, molt bona vesprada. Acudim puntuals a la cita que tenim amb el magazín, així, a Telesafor. Bueno, vull recordar-vos que també podem seguir-nos a través de la web telesafor.com per streaming o recuperar en qualsevol dels programes que emitim en esta televisió, Televisió de Gandia i la comarca. Avui anem a parlar, es volem parlar d'un barri de Gandia, d'un districte, però amb un sentiment de poble. Efectivament. Estem parlant de Beniopa i és que s'acaba de configurar recentment, no fa molt, el grup veïnal de Beniopa per a posar les coses al seu lloc i reivindicar allò que consideren oportú. Una entitat, aquest nou grup veïnal de Beniopa, que està representat per persones, entre altres, com les que m'acompanyen com a vocal, Ferran Rojas. Ferran, bona vesprada. Bona vesprada. La presidenta del grup veïnal de Beniopa, Carol Gabriela Gómez. Gabriela, bona vesprada. Bona vesprada. I Carol, és ella, és Carol Sanz, que és vicepresidenta. Bona vesprada. Bona vesprada a tots. Bueno, la primera qüestió és donar-los la benvinguda a aquest moviment associatiu. Acabeu d'arribar, com aquell que diu, però com a presidenta suposa que és satisfeta, però en les coses ja té assumida la presidenta que hi ha molta feina per fer? Sí, ja ho tenim assumit, n'hi ha molta, molta feina per fer, molta, perquè tenim una problemàtica social molt greu en el barri, bueno, en el poble, perquè per nosaltres és un poble, sí. I estem reivindicant al consistori a veure si poden solucionar tot el que tenim ahí, perquè és molt, és molt. Ara anirem a entrar un poc al detall d'això, però parlem de problemàtica social, suposa que també problemàtica d'infraestructures, hi haurà també algunes, però sobretot de caràcter social. Quan comença a parlar-se, comenteu entre els tres, quan comença a prendre forma el nou grup veïnal? Pues això ja fa 4 anys, vam començar Gabriela i jo, perquè els problemes els teníem de fa molts anys. Què va passar? Que l'acord, l'Ajuntament es veu que no fa res, i entonces quan nosaltres fa 4 anys ja vam tindre un temps lliure, perquè fins ara no teníem temps lliure per a poder solucionar tot això i dedicar-te a això, vam anar ella i jo i vam parlar amb l'alcaldessa. Bueno, recorda que també van vindre veïns. Sí, primer vam parlar en el veïnat que tenia més problemes, perquè estem en carrers més conflictius. Clar, no és el mateix en un carrer de Beniopa que en un altre. Vam parlar en el veïnat i vam anar a parlar, es va rebre l'alcaldessa, Diana Morant, i alguns regidors, i vam tindre, recorda, 2 reunions. Ens van dir que tenien un pla d'actuació per a Beniopa i que tornarien a reunir-se amb nosaltres. Hasta ara. El tema està que el pla d'actuació, ara ens han tornat a dir que tenen un pla d'actuació i a dia d'avui no ens han comunicat quin és el pla d'actuació i tampoc veiem una actuació que sigui una cosa que sigui efectiva. Claro. Bueno, respostes concretes i sobretot fets és el que voldreu. Resultats. Resultats. I suposo, Ferran, que això tot s'aúna per a fer força i trobar solucions. Clar, és l'única manera de que ens facin sentir i fer coses, perquè ens sentim un poc oblidats
oportunitats per part de tots. Està quedant-se com un barri un poquet marginal, sí, és així. Vull dir, no és el mateix anar quatre veïns a queixar-te que després ja vam pensar, no, anem a fer una associació perquè el poble necessitava esta unió de tots. No em queixe perquè tinc un problema en el meu carrer, em queixe perquè el meu poble té molts problemes i el que volem és que es solucionen. I a veure, la clau d'això ho té l'Ajuntament. Nosaltres no podem solucionar els problemes que tenim, i són molts, molts. És el que estem reclamant. Ahir vam fer, fa uns dies vam fer el que és la primera assemblea, sí, i van vindre més de 150 veïns que estan ja donant-se d'alta. Ja tenim quasi 150 associats en una setmana. Ah. Vull dir, que la gent necessitava això. Clar, és una primera assemblea general que suposa que era per a donar-se a conèixer i compartir, per a que la gent poguera participar. No? Sí, seria... els problemes, sí, les queixes, suggeriments, tot el que necessita el poble. Jo no sé si podem entrar a concretar alguna o a fer alguna enumeració d'alguns dels problemes que es consideren prioritaris o que es posen en, s'anoten en la llista. N'hi ha tants que no sabem per on començar. Una és la convivència, això és el principal, la convivència en el poble. Vull dir, n'hi ha una part de la població que no sap conviure. Aleshores, pues, igual a les 2 del matí estan en música, estan en el carrer xillant, els xiquets estan en el patinete, estan jugant, i no es donen compte que són les 2, o si es donen compte i es dona igual. O, per exemple, la brutícia que n'hi ha sempre al carrer, perquè ho tiren tot al carrer. L'assentisme escolar, no van mai a escola. I d'ahir la poca educació que tenen. Vull dir, perquè un xiquet que va a escola, quan arriba als 16 anys, està educat. Però si no vas a escola, pues què passa? Que vas i n'hi ha actes vandàlics, s'avorrixen, trenquen portes. L'altre dia vam publicar també en la nostra pàgina que tenim de Facebook, que es diu Grup Veïnal de Beniopa, vam publicar com havien trencat la porta, l'havien tombat, la porta d'una dona que té més de 80 anys, que estava dormint. La porta de casa. La porta de casa del carrer. I un veí que anava a tirar el fem, ho va veure, la va cridar i va cridar a la policia. Vull dir, és que és així tots els dies, i ja estem un poquet farts. Ahir, a la nit passada, ha tornat a passar, però li van trencar el cristal a un veí. De la porta del carrer. De la porta del carrer. És que és vandalisme pur i dur. Perquè estan avorrits, són xavals que estan avorrits, i es dediquen a això, a fer mal. I és que el que estem demanant a l'Ajuntament és més vigilància policial i càmeres, sobretot en els carrers més conflictius. Càmeres, perquè es tallarien un poquet. Si la càmera està ahí, sí, i està gravant el que tu estàs fent, clar, es tallarien. Vull dir, i més vigilància, sobretot per les nits. Clar, perquè és que per les nits és insufrible, no podem viure. Tu arribes a ta casa, has estat tot el dia treballant i vols estar tranquil en ta casa. Pues no n'hi ha manera. Hasta les 2 del matí, o més. Tranquil i segur, perquè suposo que això el dia a dia, això és una angoixa absoluta, és insuportable. Sí, estàs pendent tot el rato de que no te facin mal al cotxe, que no te trenquen això, el que parlem, els xiquets no van al col·legi, i això el dia de demà té que ser una bomba. Estan adoctrinats en l'odi cara a nosaltres, és molt fort, és molt fort. Voleu tallar-ho ja, que no vaig a més. Ja és una bomba, però s'ha de tallar ja, per exemple, els cotxes ratllats, quasi tots els cotxes de Beniopa estan ratllats. Les façanes, les rodes punxades, i quan arribes són xiquets que potser tenen 7 o 8 anys i els pares estan en sa casa tan tranquils. Vull dir, és que... Adoctrinant-los en l'odi, és que és molt fort. Clar, i sempre hem escoltat parlar, bueno, sempre, des de fa uns anys, que Beniopa és un poble tranquil, sí, però de poble, tolerant, sí, on la vida és pacífica, sí, però des de fa uns... Des de quants anys podríem dir que es dona aquesta problemàtica social en Beniopa? Fa 4, fa 5... Fan molts anys ja, fa molts anys d'això. El que passa és que, clar, tu tenies potser una família o dos conflictives, i això ha anat a més, i ara pots dir que tens 20 o 25 famílies que ho fan. La pregunta que sorgís, després de veure tots aquests anys que venen donant-se aquests problemes, existia una associació veïnal en Beniopa? Sempre ha existit una associació veïnal, el que passa és que no comparteixen el mateix punt de vista que nosaltres. Per això nosaltres hem començat des de zero, no volem polèmica en cap associació, hem començat de zero, hem creat la nostra junta directiva i els socis estan contents perquè cada dia més estan associant-se, vull dir, estan contents del que estem reclamant. I teniu clar
que o voleu anar totes les vegades que siguin possibles, que siguin necessàries a l'Ajuntament de Gandia a cridar a la porta, o confieu, teniu esperança que ja d'una vegada per totes van aportar solució? No sé, aquesta reflexió si me la podeu fer entre tots. Jo tinc la confiança de que l'Ajuntament reaccione. Si no reacciona, nosaltres estem disposts a anar on faci falta. Sí. I a més, hi ha sentiment de poble, la gent està molt convençuda de que hi ha que fer alguna cosa, que necessitaven un apoyo d'algú que diguera anem a fer alguna cosa per al poble. Necessitaven una associació com la nostra i tindre esperança, perquè és que no podem viure ja, és insufrible, no podem ja. I sí, el que diu Carol, confiem en que l'Ajuntament comenci a posar solucions ja, perquè és tan fàcil com obligar a esta gent a conviure. N'hi ha una ordenança municipal. Sí. N'hi ha una ordenança municipal, és a dir, tu has de complir la llei. Clar. I si no, pues, han de fer alguna cosa. No som els veïns els que tenim que enfrontar-nos en aquesta gent, perquè si així al carrer n'hi haurà problemes més greus. Això anava a dir, estem parlant de problemes en materials, en infraestructura, teniu por de que això vagi també a aquests mals a les persones? Amenacen a la gent, quan eixes pel carrer amenacen a la gent major, insulten, el xafen en les bicicletes, estar assentant la gent major al carrer, i així que ells pugen per damunt de la cera a xafar els peus a les persones majors, aposta. I es paren davant i comencen a dir-los de tot. A les persones majors, clar, van a pels dèbils, està clar. De fet, n'hi ha unes veïnes que estan sofrint assetjament des de fa ja anys, diria. I l'Ajuntament està assabentat del que passa, la policia també, n'hi ha denúncies i tot. No poden eixir al carrer. Jo no sé les voltes que l'han trencat ja la porta, el cristal, tot. Han posat una reixa com si estigueren en una presó. Vull dir, i estan en tractament... La seva pròpia casa, això no n'hi ha dret. No n'hi ha dret. I l'Ajuntament ho sap? L'Ajuntament ho sap. Sí. La Policia Nacional ho sap, hi ha denúncies, i estan permitint-ho tot. Per a que la gent es faci la idea de que sabem perfectament del que esteu parlant, que no fa 4 dies que heu arribat a Beniopa, per exemple, en el teu cas, Ferran, des de quan veniu per...? 35 anys que visc en el poble. 35 anys. Sí. Hauràs conegut l'evolució d'aquesta part més idíl·lica, per dir-ho d'alguna manera, a tota aquesta degradació? Sí, sí, perquè jo me recordo que les festes de Beniopa venia tota la gent de Gandia i de tota la comarca, era una de les festes millors de tota la Safor, i ara no ve ningú. I si ve la policia a cordonar la plaça per a que no hi hagi que em disturbi, és molt fort. És molt fort. En el teu cas, Gabriela, quants anys en Beniopa? A veure, jo la meva família tota la vida. Beniopera, de cap a peus. Ells no són beniopers, però es van casar i es van vindre a viure així a Beniopa. Jo als 18 anys me'n vaig anar a estudiar fora i després he treballat fora, però després vaig tornar ja fa 15 anys. Vull dir, per tant, tu també... I la meva joventut també, vull dir... 15 anys, vaig estar 18 anys, sí. Me'n vaig anar i després vaig tornar i 15 anys. Sí. I també l'evolució és... D'aquella etapa de l'adolescència, ara... No, però en tot, en inseguretat, en convivència, en tot, anar a pitjor. No volen vindre a veure-nos a casa. No venen. Convides a la gent i diu, a Beniopa no, quedem en un altre lloc, no venen. S'ha creat aquesta barrera física, que és el barranc, d'ahí cap allà no passem, que és perillós. S'ha convertit en un barri marginal, i és el que no volem. Carol, tu en Beniopa des de...? Des de fa 20 anys. Em vaig casar, vaig vindre a viure a ser Beniopa, jo soc d'un poble de la Vall d'Albaida, i jo acostumava a viure, jo soc de poble total, en una planta baixa i també la gent al carrer i tal, i van vindre a viure així, i categoria, perquè jo no volia clavar-me en un pis, sí. I resulta que els... Vaig a Beniopa i encantada de la vida en ese moment. Clar, és superbé, és un luxe poder aparcar davant de ta casa el cotxe, si en tens un o dos, és que vulguis. Sí. Cada un respecta el seu lloc davant de sa casa, la gent és al carrer, a la fresca... Tots mos coneguem, mos ajudem uns en altres... És un barri molt bonic, és un barri molt bonic, sí. I estem al costat de la muntanya, la gent, estem privilegiats, i la gent és el que diu ella, mos ajudem i tenim una relació superbona, i per culpa d'unes famílies que n'hi ha ahir que no saben conviure, que són incíviques, i que això està permitint-lo l'Ajuntament, pues és el que passa, i al final és que la gent el que està fent és venent les cases i anant-se'n. I pegat a fugir. Tu has dit aquesta paraula de els veïns es respectaven, important. Sí, jo... El meu fill era el net de totes les meves veïnes. Si plorava, venien, què li passa al xiquet? O sigui, aquest sentiment, això s'ha perdut.
A mi hi ha dones majors que em diuen tota la vida treballant per mantenir aquesta casa i ara tinc, només tinc ganes de vendre-la i llenar-me. Pobretes, com estan? Ha hagut una dona que la casa del costat l'han posat en venda i ella, per por de que la malvengueren algú, ha anat, ha fet un préstec i ha comprat la casa al costat perquè no li vinga ninguna família d'estes rares. I s'ha empenyat hasta si la dona. Això? Per estar tranquil·la i segura. Claro, per no tindre al costat uns veïns que no sàpien com viure. Llavors, a plegar a aquest punt, tu mateixa, ara que podries estar tranquil perquè ho tens tot pagat, la teva vejez tranquil·la, doncs no, t'has tingut que tornar altra volta a empenyar en un préstec. Això no n'hi ha dret, no n'hi ha dret. Sí. I que l'Ajuntament ens diga, conforme ens va dir Diana fa 4 anys, empatitze molt amb vosaltres, vos entenc, i no fer res, no, això no està bé. Això no és empatitzar. Jo volia dir també que, a banda de que n'hi ha gent que fa això, que compra les cases per por, després n'hi ha el problema de l'ocupació il·legal. N'hi ha moltes cases ocupades il·legalment i no es tiren, vull dir, no es tiren, ahí estan. Sense pagar llum, sense pagar aigua, sense res, vull dir, i tot això és una bola de neu. Una bola de neu que cada vegada la problemàtica és pitjor, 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 i ja els veïns ja no podem més. Ja anava a dir, és un foco que si no es talla va més, va més, va més, i es pot convertir en una malaltia molt greu per aquesta por, aquesta inseguretat i la falta de respecte, la falta de civisme. Volíem obrir-vos aquesta finestra, no?, per a ser un poc altaveus d'aquestes reivindicacions veïnals que vosaltres esteu lluitant ara per aconseguir aquestes solucions des del grup veïnal de Beniopa. Així és que, Gabriela, Carol, Ferran, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos, per visitar-nos altres de Magazine, i anirem seguint el vostre treball per veure si aconseguiu solucions i Beniopa recupera en tot el poble per complet recuperar aquesta tranquil·litat i aquesta seguretat veïnal. Gràcies, als tres. Gràcies. Ja veuen, Beniopa, ese poble tan atractiu que continua sent-ho, perquè sí ho és, llevat d'aixòs focos de persones que no saben conviure i no entenen el concepte de respecte, d'interès general, de compartir un mateix territori, en aquest cas com és el districte, el poble de Beniopa. Posem ja el punt i final. Volíem presentar-vos a aquesta nova entitat, el grup veïnal de Beniopa, i així ho hem fet. Gràcies per acompanyar-nos i fins al pròxim programa. Agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados. Lagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjas, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Round of the Ultimate. La solución definitiva contra la coniza. Roundup Ultimate tiene una mayor eficacia, con un perfil ecotoxicológico mejorado aportando la solución definitiva para el control de las malas hierbas. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 962 80 20 87. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor ha patrocinado el Magazine Diario de Telesafor.